En l'últim Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Vallès Occidental, els ajuntaments de la comarca van expressar la seva preocupació per la manca d'efectius als Mossos d'Esquadra. Per abordar aquest tema, el conseller d'Interior, Miquel Buch, ha mantingut una reunió amb els representants dels municipis vallesans al Consell Comarcal. Les dades que Buch ha posat sobre la taula, però, parlen d'una mitjana delictiva més baixa que la catalana. Es compten 48 fets delictius per cada 1.000 habitants al Vallès, davant dels 76 del conjunt del país. Tot i així, totes les parts han convingut que cal augmentar les ràtios d'agents de Mossos amb les properes promocions. De fet, els alcaldes han demanat, sobretot i especialment, doncs que necessiten una major presència del cos de Mossos d'Esquadra en els seus municipis per tal de poder millorar la sensació de seguretat ciutadana que existeix aquí al Vallès Occidental. Hem quedat que les properes promocions, en funció de les realitats delictives i de les realitats que ens trobem a cada punt en el qual cada territori de Catalunya, doncs en funció de les realitats que ens trobem també podrem aportar els números, però ara mateix molt prematur. A pocs dies que el Tribunal Suprem faci pública la sentència sobre el judici del procés, el conseller ha dit que la coordinació dels Mossos amb els altres cossos de seguretat és l'adequada davant d'una possible mobilització ciutadana i que la confiança tampoc ha baixat, tot i les discrepàncies polítiques sorgides per les declaracions de responsables de la Guàrdia Civil sobre l'actuació policial de l'1 d'octubre. És la relació a nivell operativa policial és una, política n'és una altra. Jo crec que aquí va haver-hi, es va trepitjar algun que altre terreny que no pertocava, però no va ser part del cos de Mossos d'Esquadra i, per tant, jo vull pensar que a nivell operatiu, estic convençut que a nivell operatiu tota la relació és més que correcta i que vetllen per la seguretat de tots i cadascun dels catalans, que és l'objectiu que té qualsevol cos policial. A la reunió del Consell Comarcal hi ha assistit per part de l'Ajuntament de Terrassa el regidor de Seguretat, Javier Rivero.